tots, estem encantats, perquè avui obrim una porta, i això sempre és bo. Obrir una porta significa deixar passar, estar disposats a acollir allò que ve. I nosaltres obrim la porta al Nadal. Amb aquest concert estem de celebració. Acollim les festes que estan per vindre, els pastors que s'acosten al naixement, els mags que estan buscant allò que desitgen i fan un llarg camí per a trobar-ho. Una família que espera el naixement del seu fill, un fill que dona alegria i esperança. Des del cor real blanc sempre estem disposats a obrir portes a noves experiències. Enguany, amb la colla Malvasser. Amb la seva ajuda volem recuperar allò que ens identifica i que de vegades ens obliga a valorar. Ser original vol dir tornar a l'origen. I amb aquestes Nadales que avui us regalem, volem valorar els nostres orígens, perquè s'estima i es valora allò que es coneix. Desitgem de tot el cor que gaudiu amb nosaltres i que canteu amb nosaltres. Bona nit i bon Nadal a tots.